yo tengo el mayor, tengo este y el mayor. El mayor está en una residencia, tiene 64 años. Empezó muy joven en casa y yo en el CAP le llevé a los médicos y allí me encontré con un psiquiatra, doctor Cabrero, que hizo unos cursillos de familia. Este señor nos enseñó, nos orientó, nos guió para respetar y aceptar la enfermedad. Y en un momento dado, como yo veía que mi hijo cada vez estaba peor, me dijo que aquí, en el CAP, en el AREP, había ya una organización. Hace muchos años que pertenezco al GAM, el Grupo de Ayuda Mutua, aquí. Esa tarde nos toca. Yo sé que muchos compañeros no quisieran hacerlo, pero yo prefiero, porque soy de las personas que creo que cuando ves a una persona en una silla de ruedas te da pena. Cuando ves a una persona ciega te da pena. Pero cuando sabes que una persona tiene un problema mental, ya la palabra célebre que sale. Rechazo. Está loco. Sí. Y a mí eso me ha costado mucho en todos los grupos, que a lo largo de los años han ido cambiando las personas, pero otros han ido viniendo. Me ha costado mucho que entiendan que el que sufre no es el familiar, es el enfermo, porque el enfermo sabe que está enfermo. Lo que necesita es cariño y comprensión. Al cabo de un tiempo de tener ya a mi hijo mayor, Carlos, más o menos orientado y bien, tuvimos la mala suerte de que otro hijo mío que estaba en medio, yo he tenido 4 hijos, 3 chicos y una chica, se puso enfermo y en 5 meses se nos fue de cáncer. Entonces, David, que es mi hijo, el tercero de los chicos, tuvo también su problemática y vivía independiente, pero fuimos a buscarlo y a partir de ahí ya no tengo nada más que decir, sino que he tenido que hacerme cargo de él en casa, gracias a Joan Batlló. Hizo unos cursillos, trabaja, aunque en este momento está de baja porque tiene un problema, pero bueno, él trabaja, cobra su discapacidad, yo los tengo a los dos arreglados legalmente, y nada más espero que cuando me llegue mi momento de irme a descansar, pues los dejaré bien. Pues jo molt bé, perquè vaig fer un curset en prelaboral, després em van enviar a fer marec, però ara vaig estar amb uns monitors molt macos que ens van ajudar molt, que feien pintura, feien ordinador, feien prelaboral, feien de tot una mica, i l'experiència que tinc amb els monitors molt bé. Després em feia un seguiment un psiquiatre d'aquí de l'AREC que venia cada 2 o 3 mesos mentre treballava a la meva empresa, que és Abrera, i bueno, després de l'AREC vaig anar a Femarec, i allà a Femarec vaig fer un curs de mosso de magatzem. I allà vaig ja continuar treballant ja a Miton, que és una empresa d'Abrera, que és un centre especial de treball. Els monitors molt bé, la gent d'aquí molt maca tots, em van ajudar molt. Els monitors, molt bé, molt bé. Jo m'hi trobo, dintre de tots els anys que he fet el grup de GAM, que hi ha persones que pateixen molt, i és de debò que pateixen. Pel fill, perquè em contesta, per la filla, perquè no vol fer això, perquè la filla em porta la contrària. Però és que, davant de tot, tu has d'acceptar que aquella persona està malalta, que aquella persona té els seus problemes, i que amb ningú té tanta confiança com amb tu. Per tant, si té un moment dolent un dia, amb qui les carregarà? Amb tu. Bueno, jo quan veig que els pares i les mares pateixen tant, sempre els dic als grups, a veure, el que sufre és l'enfermo, perquè ell ho sap que està malalt. I a banda d'això, estic contenta, he tingut bons companys, el nostre grup fa molts anys que sóc aquí, va canviant, però bueno, fem el que podem. Aquesta tarda tinc grup, he de vindre, perquè és l'últim d'aquest mes, l'any que ve ja començarem. Doncs jo, mentre pugui, ajudaré. No sé si ajudo, però els dono el meu parer, de la mateixa manera que ho explico ara, no? Suposo que deu ser molt difícil per tots els pares i totes les mares, però quan un acaba d'acceptar-ho, s'accepten les coses, no? Jo no he conegut el meu pare per culpa de la guerra que va haver aquí, no l'he conegut. He perdut un fill de càncer, jo he tingut càncer i he sobreviscut. Tinc el fill gran en una residència protegit, per la Via Guas i per mi. Tinc aquest, tinc 4 nets, que són estupendos. Bueno, la vida continua. No pots dir, oi, és que estic aquí, tinc molta pena i pateixo molt. No, tens el que et pertoca, perquè a la vida ens pertoquen les coses que no són maques, però també les bones.
doncs, bueno, disfrutar de les bones, vivim junts, ens ajudem. En aquest moment ell m'ajuda més a mi que jo amb ell, clar, perquè soc molt gran. Ens ajudem, ens donem un cop de mà cadascú, el que podem. Ella és molt gran, li falla el maluc. Ara estic buscant ajuda, perquè ara a la primavera faré 88 anys. Clar, són molts anys. Qüestió de prendre la vida d'una manera una mica, acceptar-ho. I bueno, si pots, en un moment determinat, passar-t'ho bé, doncs, perquè no hi ha més, eh? Perquè diu, no és normal, però jo et pregunto, què és ser normal? Jo no sóc una iaialera normal, eh? Jo agraïo a tothom de l'AREP i tot el suport. Ens han ajudat molt. El suport psíquic i el suport de tot tipus, i moltes gràcies.